Una vegada em van fer una entrevista d'un diari de dreta, suposo que era un becari, perquè no... I em va dir, i vostè se considera patriota? I jo li vaig dir, i tant, jo soc el més patriota del món. Jo vull que el meu país sigui el primer en educació, en sanitat, en solidaritat, en ajuda mútua, en benestar, en qualitat de vida. Jo vull que el meu país sigui el primer del món en tot això. I per això em considero molt patriota. Però, clar, per això necessitem dedicar recursos. Si dediquem recursos a gastos militares, a comprar tancs, a comprar avions, a comprar portaavions, pues no podem ser els millors del món en educació i en serveis socials. Per tant, clar, hem de dedicar-nos a treballar per la qualitat de vida, per el salvament i tot això. Això ho explico perquè quan dèiem que amb un casal Eurofighter d'aquestos es poden fer 25 col·legis, doncs clar, o tenim col·legis o tenim avions de combat. I és aquesta que és fantàstica, aquí, que quan jo feia servir això en les xerrades, em deien els militaristes que era un demagog. I clar, jo em quedava molt sorprès i una mica assustat. Quan vaig estudiar economia vaig veure que això és l'ABC de l'economia, recursos limitats per necessitats il·limitades. Per tant, o gastem en educació i en sanitat o gastem en tancs. Això no té cap volta. I com jo soc, a més, la meva pàtria, la humanitat, jo soc ciutadà del món, clar, això a nivell del món encara és més greu. Jo vull ensenyar aquest quadre que explica el que es gasta el món en armament. Cada quadre d'aquestos són 1 milió de milions de dòlars. Bueno, doncs aquest quadre representa el que gasta el món, però això no vol dir res si no ho comparem. Llavors, mireu, amb la quarta part d'aquesta despesa anual, amb la quarta part podíem eliminar la gana del món, proporcionar aigua neta i segura a tot el món, proporcionar atenció a la salut, tot el món, proporcionar asil i refugi, retirar els deutes de les nacions amb deutes, proporcionar energia neta i segura, energia renovable, eficiència energètica, prevenir l'escalfament global, prevenir la pluja àcida, estabilitzar la població, prevenir l'erosió del sòl perquè el món s'està transformant en un desert. Amb la quarta part, per tant, hem d'escollir si volem gastar en tancs i en avions o volem millorar la vida de la gent sobre la Terra, dels nostres companys, dels nostres germans, de tota la humanitat. I això és l'important i un desafiu que tenim molt important tots.